Jo un cap de setmana normal i corrent, per gust, abans aniré al Palau a sentir un concert on toca el Gardiner, que no pas emborratxar-me fins a vomitar en una, i tancar-me en una discoteca. Potser faltaria introduir una mica en el món discotequero, doncs de dir, vale, sí, això pot estar molt bé, però alhora fes altres coses, no? Planteja't de fer coses per la teva ciutat, pels del teu voltant, per tu mateix. Si una persona que només pensa en sortir de festa els divendres i tal, o sigui, només es basa en tot això la seva vida, a part de que crec que és una persona molt simple i que realment no ha descobert que nosaltres sí podem arribar molt més lluny. La Laia té 19 anys, és de Rubí i estudia Educació Infantil. És una noia molt inquieta i per passar-s'ho bé no li agrada tancar-se en un local. Jo no em considero discotequera. Sí que m'agrada molt sortir de festa, m'agrada molt ballar, però la veritat és bueno, que és un espai on tampoc m'acaba, no m'hi sento molt a gust, no? Perquè com que bueno, el fum, no? La gent, l'aglomeració i de vegades el contacte, inclús el no tenir espai, doncs no m'agrada. Pots fer això perfectament perquè és natural, perquè ho necessites, però que hi ha altres coses, no? La Laia ha trobat en altres activitats la manera de divertir-se fora de les discoteques. Des de fa uns mesos, cada dimarts va a classe de trapezi. Comences a aprendre una cosa, aprendes d'una mica d'aquí, una mica d'allà, no pots parar, no? T'agafa aquesta set de coneixement que crec que és molt sana, vull dir, si, no sé, la vida és bona, no? Aprofita-la al màxim i amb tot el que puguis. Si sempre t'estanques en el mateix i només veus una cosa, unes persones, un tipus de música, només des del meu punt de vista et perds molt, et quedes una miqueta tancat. I llavors, doncs, sí, discoteques i sortir per la nit i la música i l'ambient i tot, però, bueno, no només això. A mi, per exemple, el dissabte al matí m'agrada o anar d'excursió a la muntanya, que si fa un bon dia m'agrada molt anar a caminar. I llavors a la tarda doncs, m'agrada això, anar a concert o al Palau, o m'agrada anar al Liceu. Des de ben jove, la Clara de Castellà del Vallès viu apassionada per la música clàssica. En només 18 anys, li dedica bona part del seu temps, l'estudia i en gaudeix. Res, fa 8 dies va venir el Gardiner al Palau i ens en vam anar a fer una foto emocionant, ja se'ns veuen les cares que els ulls ens brillen, i ens vam fer una foto amb aquest gran geni de la música, que per nosaltres va ser una experiència bastant sufocant més que res, perquè l'endemà encara ens endurava l'emoció. Llavors aquí tinc un dels pares i genis de la música, que és Bach. La música que jo escolto m'emociona. A mi jo ho escolto i no sé per què, però suposo que és un al·licient que fa que encara m'agradi més la música, però no sé el per què m'emociona. Jo, a flor de pell, m'emociona, mentre a flor de pell. Llavors, a mi aquesta altra música que escolta la majoria de gent de la meva edat, a mi no em diu res, no m'emociona i no l'escolto. Van ser els pares de la Clara els que li van fer descobrir les seves aficions. Actualment se senten orgullosos que no desaprofiti el temps tancada en discoteques. No és el desideràtum d'una societat que el jovent doncs, no pensi en altra cosa que anar-se a emborratxar el cap de setmana i anar-se a emborratxar de soroll, perquè arriba un punt que no saben, no poden ni parlar. Això, francament, no és desitjable. Però de debò no els en culpo, no és pas culpa d'ells, és culpa de tots plegats. De ben petita, ja es va adonar que l'afició que tenia no era l'habitual entre els altres joves de la seva edat. Vaig decidir, com que la gent em tractava de rara, vaig decidir callar i passar desapercebuda de no explicar mai res del que feia. Ha estat a la Coral Jove de l'Orfeó Català, on la Clara ha trobat el grup d'amics. Dos cops per setmana assagen al Palau de la Música. Tots som com una pinya perquè tenim una cosa en comú que és la música i llavors bueno, ens uneixen moltes altres coses. Som com una gran família que ens passem molt, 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 molt bé. Apalancar-se o només pensar en la festa és molt fàcil. O sigui, ja et dic, no et negaré que també s'ha de pensar en la festa, perquè és el teu moment, saps, d'esbarjo, però, o sigui, de plena llibertat i tal, i no sé què, però no només fent festa, sinó fent altres coses, també. L'Aina té 20 anys i viu a Barcelona. Estudia per ser tècnica de so. Com a molts altres joves, li agrada estar amb els amics, sortir de festa i passar-ho bé. A la vegada, és una noia que es preocupa per trobar temps per fer altres activitats que també la diverteixin. Un cop a la setmana, assaja amb el seu grup de música al Centre Cívic de Sarrià.
una manera de passar-t'ho bé i alhora que exercites pues, la teva part creativa i la teva part de, també d'estudi a casa, suposo, amb cada instrument i tal. I sí, i alhora ens ho passem bé. Sí, sí. Però tocar és una manera de fer sentir la teva veu, el que penses. I clar, si ets una discoteca amb els amics, doncs l'únic que fas és deixar-te anar. Has d'anar pel sistema, que és el que és, no? I ja està. En canvi, si toques un grup, a més tens l'oportunitat de dir el que vols. I de clar. Fer que la gent es mogui una mica. L'Aina té un dia a dia molt atapeït. Per això sovint arriba a casa quan tothom ja ha sopat. Tot i que la veuen poc, els pares estan contents de la vida que porta. Hi ha quantitat de gent que va a la discoteca i a part fa altres coses. Ni està tota la setmana pendent de la discoteca, ni està pensant que allò de les discoteques és un rotllo. Vull dir, té que estar tot com una mica... Tens que ser obert, no?, a moltes coses. Home, no va a la discoteca, però sí va a concerts. Vull dir que no és que estiguis, que no va a cap festa ni res. I ella els caps de setmana aprofita també per anar a algun concert i coses. Vull dir, el que no és, és la típica noia de discoteca. L'Aina també dedica gran part del cap de setmana a fer de monitor en un esplai. Jo he escollit dedicar el meu temps lliure a tot el moviment esplai perquè realment crec que val la pena. Suposo que també és com que jo he sigut nena i he tingut uns bons monitors que també m'han ensenyat a que m'han preparat activitats que molaven molt i que jo m'he passat bé i alhora he après i m'he sentit millor persona i amb valors que veia que a l'escola hi havia altres nens que no tenien, doncs em mola també ensenyar-ho a altres nens més grans o més petits. Els divendres, després d'haver sortit de classe i si puc dormir una miqueta al migdia o acabar de fer les feines per preparar-me una mica el cap de setmana, vinc aquí a dansa. I bueno, estic amb aquest grup fantàstic de dones, que m'ho passo molt bé, que a més aprenc molt amb aquesta professora i disfruto una borrada. I aquesta nit de divendres, la Laia la passarà fent el que li agrada més. Es troba amb els amics en un centre alternatiu de lleure, que ells mateixos han organitzat perquè els joves de Rubí tinguin altres opcions per divertir-se. Per crear aquest espai, van comprar un bus antic que fan servir com a bar. M'agrada venir aquí perquè ens trobem tota la gent que som així com de Rubí, que fins ara no teníem lloc on trobar-nos, no? I a més que pues, l'ambient està bé, la música ens agrada, les coses que s'hi fan són interessants, no és únicament venir a prendre alguna cosa, sinó que sempre hi ha algun tipus d'espectacle, no? Alguna distracció. Rubí, l'oferta de lleure que ofereix als joves són bars on tancar-se i sobretot veure com a alternativa. Home, com a alternativa nosaltres hem intentat que en un espai del centre on per ara, fins ara, no s'havia aprofitat, doncs aprofitar-ho amb una oferta sociocultural de lleure alternatiu. Però no tots els coneguts de la Laia en tenen prou amb aquest espai. Alguns prefereixen acabar la nit a la discoteca. Però també plantejar-se un divendres com perquè acabi d'una manera tranquil·la, després anar al cinema, o no sé, anar a prendre... No, tu no t'atreu tant. No m'atreu tant. Home, la discoteca, francament, és que t'hi troba gent que va allà al mateix que vas tu. A ballar, a passar-t'ho bé, potser lligar en alguns casos. Mentre la Laia es quedarà durant la nit al bus, la Clara i els companys de la coral assisteixen al concert de l'Orquestra Estatal Russa, que interpreta la sinfonia número 9 de Beethoven. Acabaran la nit de divendres comentant l'actuació mentre prenen una cervesa. Anar a veure un concert que ens agradi, que tinguem moltes ganes, per nosaltres és un plaer, però... Sí, perquè jo, per exemple, prefereixo anar a veure concerts de música clàssica que no pas de música pop. És una manera de passar la tarda agradable en aquesta situació, bueno... Bueno, ens hem divertit molt. Sí, és un concert que ens agrada, la música i tot és molt gratificant. La que també s'ha decidit per un concert, però d'un estil ben diferent, és l'Aina. Per ella, és la millor manera de passar un divendres a la nit. La discoteca és això, és un lloc on tot és com molt més fàcil. Entres com a dintre d'un núvol així raro, que és fictici, però bueno, entres allà dintre, estàs allà vivint i tal, i després, però és això, per exemple, no pots xerrar de res, tampoc. O sigui, si vols xerrar has de sortir fora, que vaya parida, perquè has pagat 12 euros per estar en un lloc on no pots xerrar i tal. A veure, no et negaré que no hagi anat mai de discoteca, tampoc. O sigui, sí que hi ha anat algun cop, però no em mola massa.